Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte tendre, un conte d'un aneguet petit que va néixer diferent. Tothom el trobava estrany i ell només volia que algú li somrigués. Però l'hivern passa i la primavera sempre torna. I així comença el nostre conte. Era una tarda d'estiu, a la vora d'un estany. Entre fulles grans i flors blanques hi havia un niu amagat. Un niu de palla i plomes molt suaus. Dins el niu, una ànega escovava els ous. Feia molts dies que esperava, i esperava, i esperava. Mentrestant, escoltava els sons del jardí, les abelles, el vent entre les fulles i algun pinsà cantant. Un matí va sentir crac. Un ou s'havia obert. Crac, crac, un altre i un altre. Aneguets grocs i petits van anar sortint amb el bec menut i les potetes tremoloses. Quac, quac! Quins fills més bonics, va dir la mare. Però quedava un ou, l'ou més gran de tots, i encara estava tancat. La mare es va quedar al niu. Va esperar una mica més i llavors, crac! L'ou gran es va obrir. En va sortir un aneguet, però era diferent. Era més gran que els seus germans. Tenia el plomatge gris, no groc, i el coll una mica més llarg. La mare se'l va mirar. Bé, va pensar, potser és una mica especial. Va portar tots els seus aneguets a conèixer la granja. Quan van arribar, els altres animals es van quedar mirant. Una ànega vella va dir: «Quin aneguet més estrany!» Una gallina va fer: «Cloc, cloc! No s'assembla a ningú!» La mare va dir, fluixet: «A mi em sembla maco!» Però els altres no l'escoltaven. Fins i tot els seus germans es van apartar una mica. L'aneguet gris va baixar el cap. Cada matí era igual. Els altres aneguets jugaven plegats, però quan l'aneguet gris s'acostava, li deien: «Tu no, tu ets diferent!» I se n'anaven corrents. L'aneguet gris se sentia molt sol. Una tarda, quan el sol començava a marxar, va decidir que se n'aniria. Va caminar i caminar i caminar. Va arribar a un canyís ple de canyes altes que es movien amb el vent. Allà no hi havia ningú. Es va fer un niu petit entre les fulles i va passar la nit mirant les estrelles. Hi havia tantes estrelles que semblava que el cel s'havia omplert de petits llumets. L'aneguet va sospirar i es va adormir. L'endemà va arribar una pluja molt forta. L'aneguet va córrer per trobar un sostre i va trobar una caseta petita amb la porta mig oberta. A dins hi vivia una velleta, un gat gros i una gallina. «Oh, pobret!», va dir la velleta. «Entra, queda't aquí!» A dins feia caloreta. Una espelma cremava sobre la taula i l'aneguet va respirar tranquil per un moment. El gat el va mirar i va fer: «Miau! Tu saps fer aquest so?» «No», va dir l'aneguet. La gallina va fer: «Cloc, cloc! Tu saps pondre ous?» «No», va dir l'aneguet. «Tots aquí no encaixes», van dir tots dos.
La Neguet va baixar el cap i aquella nit, quan tothom dormia, va sortir per la porta i va tornar al canyís. Els dies passaven. Les fulles dels arbres es van anar tornant grogues, vermelles, marrons. Era la tardor. L'aire es feia fred. Les nits eren més llargues. Una tarda, la Neguet mirava el cel i de cop va veure una cosa preciosa. Uns ocells blancs amb les ales molt grans i el coll llarg volaven cap a terres càlides. Brillaven com la neu. Volaven en línia perfecta, tots junts, cap a un lloc llunyà. Els seus crits ressonaven al cel. La Neguet els va seguir amb la mirada fins que van desaparèixer i el cor li feia una cosa estranya. Una mica de tristesa i una mica d'alegria. «Què seran aquests ocells tan bonics?», es preguntava. No ho sabia, però alguna cosa dins seu volia anar amb ells. I va arribar l'hivern. El vent bufava, els arbres es van quedar nus, l'aigua de l'estany es va anar gelant una mica i una mica més. La Neguet anava d'un costat a l'altre buscant un trosset d'aigua oberta. Va arribar la neu. Va caure suau, blanca, silenciosa. Tot es va vestir de blanc. Els arbres, els joncs, els camins. Fins i tot l'estany es va quedar quiet i blanc. La Neguet es feia petit entre els joncs gelats. Tancava els ulls i pensava en els ocells blancs del cel. Recordava com brillaven, recordava el so dels seus crits. Els dies passaven a poc, però la Neguet ja sabia una cosa. L'hivern sempre acaba. Un matí, un raig de sol li va tocar les plomes. Els arbres tenien brots verds, les flors s'obrien, l'aigua tornava a córrer. La Neguet va estirar les ales. Eren grans, molt més grans que abans. Va batre les ales fortes i... es va enlairar. Va volar per damunt dels arbres fins a un llac immens i blau. I allà, nedant a l'aigua, hi havia 3 ocells blancs, els mateixos del cel. La Neguet va pensar: m'acostaré, encara que em diguin coses lletges. Va baixar a l'aigua, tremolant. Els 3 ocells s'hi van acostar. Un va dir: «Quina bellesa! Mira aquest cigne tan jove!» La Neguet va mirar l'aigua i es va veure reflectit. Ja no era gris, ja no era petit. Era blanc com la neu, amb el coll llarg i les ales grans. La Neguet era un cigne. Va estirar el coll cap al cel i va sentir que estava on havia d'estar. I aquest era el conte de la Neguet lleig, un conte tendre que avui ha arribat fins a vosaltres. I si algun dia us sentiu diferents, recordeu el petit Neguet. No era lleig, només que encara no sabia que era un cigne. A vegades cal esperar, a vegades cal créixer, i un dia descobrim qui som. Gràcies per escoltar i per imaginar. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí i potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son i si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.